Què tal, queridos míos? Avui anem a desvelar un dels secrets més ben guardats, anem a intentar esclarir una de les supertrifulques que sempre han tingut tots els alcoians. On està exactament el cantó, el pinyó i per què? Vale? Vol dir que a les meues esquenes es troba el verdader cantó el pinyó, és a dir, este costadillo d'ací, on està el restaurant autèntic de Camilo, Nando i Andrea, correcte? Vol dir que és l'entrar al carrer Sant Llorenç. Per què es dia Cantó el Pinyó? Perquè fins i tot està documentat en una fotografia de 1863, ahí hi havia una torre de les antigues torres del traçat medieval d'Alcoi, que el remat d'eixa torre, és a dir, el tancament, era en forma de pinyó. Vol dir que era una vertiente a cuatro aguas i d'ahí que popularment es coneixia com a la Torre del Pinyó. En el pas del temps, quan Alcoi va creixent i gran part de les muralles medievals cauen totes, les desmunten per a continuar el desenvolupament urbanístic, adiós a la Torre del Pinyó i es converteix en el Cantó el Pinyó. És lloc habitual i obligatori per a quedar en festes de moros i cristians. A voltes crea molta confusió si és a l'esquerra o és a la dreta. O a voltes tu quedes en el cantó del Pinyó i quan menys te n'adones n'hi ha 300 persones que han quedat en el mateix lloc i a la mateixa hora. Però ara, queridos, ja sabeu quin és el verdader cantó el Pinyó, així en Alcoi. Jordi Linares, Alcoianos por el Mundo. Adiós.